són necessaris, que poden fer-se amb el ritme de la ciutat i fem només allò que sigui imprescindible. Mateixa manera que s'han fet als països del nostre entorn. Les mesures virus. A partir de demà tanquen els 58 casals d'avis municipals i se suspenen. El consistori proposa augmentar la freqüència de parcs i les mesures higièniques i que els treballadors els no professionals seran a porta tancada. L'únic estadi volem evitar ser-hi i per això actuem.